Espanya va tancar la preparació per al Mundial amb un ritme trepidant i un gran encert en el llançament exterior, l'assignatura pendent fins ara. L'Argentina dels Scola, Nozioni i Prigioni, cridada arribant fora en el Mundial, no va ser més que un sparring per al Torenga. La pallissa va ser descomunal. Ja al descans, l'equip espanyol guanyava 48-25 amb triples com aquest d'una de les estrelles de l'equip, Juan Carlos Navarro. Yo muy contento. Yo creo que la primera parte hemos salido muy, muy bien al partido. El Palacio ha estado muy bien. Hemos disfrutado. Y bueno, y un último partido de preparación, pues soñado de cara pues, a la gran cita que tenemos todos y que tenemos muchas ganas de que empiece ya. España, plena d'energia i ganes de fer-ho bé, va passar per damunt dels argentins. El menorquí Sergi Llull, elèctric per moments, va portar 9 punts a la victòria de la selecció. Rudy Fernández, amb una lesió als isquiotibials, no va jugar i només va poder saludar el rei. L'altre mallorquí, el jove Àlex Sabrines, tampoc va participar. A la pista, tap d'Ibaka, pilota per Ricky Rubio i Aliu. Un autèntic espectacle. El Mundial ja arrenca i Orenga encara veu marge per millorar. Nos vamos con la sensación del trabajo bastante encauzado, sabiendo que nos quedan todavía cosas por mejorar. 86-53, una reial pallissa.